Som els nens de I5, del Marcelí. El paisatge de Mont-roig, de la platja i de l'ermita. Dibuixos d'arbres. Hola, som els nens de segon i anem a l'escola Marcelí Esquius. Hem fet una obra de teatre representant els oficis d'abans. Som els alumnes de tercer de primària i avui us volem presentar el nostre projecte que hem estat treballant durant aquest tercer trimestre. Hem treballat diferents aspectes relacionats amb la vida d'un artista molt important, Joan Miró. Una de les activitats que hem treballat ha sigut crear una auca sobre la vida de Joan Miró. Gràcies a aquest projecte hem après qui era Joan Miró, com vivia, com pintava i per què és un dels pintors catalans més coneguts del món. Durant el projecte també hem elaborat un calendari de pagès, dividit en els 12 mesos de l'any. I a cada un hem investigat 3 aspectes importants. Què passa a la natura i al camp, quines feines fan els pagesos i les pageses i quins productes són de temporada i es poden consumir en aquell moment.